Finalment, per la crisi sanitària de la Covid-19, les platges de Barcelona estan tancades. Al passeig marítim podeu fer esport i passejar durant les franges horàries autoritzades. L'accés per la base nàutica de la Marbella està obert per l'activitat de surf. Respecteu la distància de seguretat, evitant les concentracions de persones i no utilitzeu els jocs infantils ni els aparells esportius. Gràcies per la seva col·laboració. Excepcionalmente, por la crisis sanitaria de la COVID-19, las playas de Barcelona están cerradas. En el paseo marítimo, haga deporte y pase durante las franjas horarias autorizadas. El acceso por la base náutica de la Marbella está abierto para la actividad de surf. Respeta la distancia de seguridad, evitando las concentraciones de personas y no utilice los juegos infantiles ni los aparatos deportivos. Gracias por su colaboración. Finalment, per la crisi sanitària de la Covid-19, les platges de Barcelona estan tancades. Al passeig marítim podeu fer esport i passejar durant les franges horàries autoritzades. L'accés per la base nàutica de la Marbella està obert per l'activitat de surf. Respecteu la distància de seguretat, evitant les concentracions de persones i no utilitzeu els jocs infantils ni els aparells esportius. Gràcies per la seva col·laboració. Excepcionalmente, por la crisis sanitaria de la COVID-19, las playas de Barcelona están cerradas. En el paseo marítimo, haga deporte y pase durante las franjas horarias autorizadas. El acceso por la base náutica de la Marbella está abierto para la actividad de surf. Respeta la distancia de seguridad, evitando las concentraciones de personas y no utilice los juegos infantiles ni los aparatos deportivos. Gracias por su colaboración. Finalment, per la crisi sanitària de la Covid-19, les platges de Barcelona estan tancades. Al passeig marítim podeu fer esport i passejar durant les franges horàries autoritzades. L'accés per la base nàutica de la Marbella està obert per l'activitat de surf. Respecteu la distància de seguretat, evitant les concentracions de persones i no utilitzeu els jocs infantils ni els aparells esportius. Gràcies per la seva col·laboració. Excepcionalmente, por la crisis sanitaria de la COVID-19, las playas de Barcelona están cerradas. En el paseo marítimo, haga deporte y pase durante las franjas horarias autorizadas. El acceso por la base náutica de la Marbella está abierto para la actividad de surf. Respeta la distancia de seguridad, evitando las concentraciones de personas y no utilice los juegos infantiles ni los aparatos deportivos. Gracias por su colaboración. Pues aquí estem. Hola, bon dia a tothom. Com ja podeu anar fent-vos a la idea, el programa d'avui serà en català i fem honor a algo que vam dir al principi d'aquest canal i que diem a la presentació sempre d'aquest canal, que és un canal trilingüe. I ho fem gràcies a que tenim avui amb nosaltres a Hilària Sartori. Què tal, Hilària? Com estàs? Hola, què tal? Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per invitar-me.
I res, doncs hem decidit fer-la avui en català. Jo tenia ganes de fer ja algun programa en aquesta llengua. La Hilària, pels que no la coneixeu, és una... Bueno, jo no sabria ni per on començar a definir tota la teva tasca, però diguem que és una activista incansable de l'escolta, del paisatge sonor, i de tota una sèrie de pràctiques vinculades a l'escolta, que tens la teva base a Barcelona. I avui pues, parlarem una mica de tots els tentacles de la teva pràctica tant artística com docent, com a investigadora, que girin, bueno, que giren al voltant del so i l'escolta a molts nivells. Em sembla que ja m'estic repetint. Què tal estàs, Hilària? Estàs bé? Tot bé? Estic molt bé, estic molt bé. Perfecte. Just escoltàvem el warm-up. Els que heu arribat d'hora us en podreu haver donat compte de que hem escoltat una gravació, que és una gravació de camp que imagino que has fet durant la pandèmia, en la que hi ha un sistema de megafonia a la platja de la Barceloneta, a Barcelona, que està constantment repetint aquest mantra de que les platges estan tancades, no? I ara just fora de càmera dèiem que fins i tot la veu en off ho deia amb certa bajona, no? I tristesa. Què tal, Pablo? A veure si... Hoy, contesto al chat també. Pablo, hoy estamos en catalán, así que agudizamos la escucha, que se entiende todo perfectamente. Parlem, si vols, comencem per això i d'inici comentem el mapa sonor de confinament, o podem començar a parlar perquè està... ja comença a ser com avorrit, no? Reiterar el tema del Covid, però sí que sempre, i això ho hem comentat tu i jo abans, moltes vegades, que hi ha una part molt positiva de tota aquesta situació de pandèmia, i hi ha tot un escenari sobre l'escolta que és molt interessant. Com veiem tota aquesta història? Doncs sí, bueno, s'ha de fer de la crisi una oportunitat en general, no? Llavors, el confinament va empoderar moltes persones com a escoltadores, que a mi em sembla una cosa meravellosa, no? Els que ens dediquem al so, sempre d'alguna manera estem atents als sons que ens envolten, però el fet de tenir limitacions físiques perquè no es podia sortir de casa i estar obligats, no?, en alguna manera, escoltar el que ens envolta perquè els ritmes no eren els mateixos de la vida del món de fora. A més, en un entorn amb menys soroll, com era aquell del confinament, jo crec que va generar una gran pujada de consciència sonora, no?, en la població general, més enllà dels que ens hi dediquem. Llavors, t'explico una mica d'on ve aquest enregistrament. A banda de la meva costum d'anar, sobretot per la Barceloneta, a enregistrar el que passa, ve d'un projecte que es diu Barcelona Confinement Soundscape i és un dels molts projectes d'escolta del paisatge sonor del confinament que van néixer l'any passat. Durant el confinament n'hi ha hagut varis a nivell mundial, no? Aquest és un projecte que vam pensar al Gianni Ginesi, que és professor a l'Escola Superior de Música de Catalunya, com jo, també etnomusicòleg, però també interessat en el món dels estudis sonors. I jo, i una servidora, i vam proposar a les persones que coneixíem d'enregistrar-nos el que sentien des del seu punt d'escolta, no? I, bueno, abans del confinament ja m'interessava especialment el tema de multiplicar els punts d'escolta. Amb el confinament va fer-se necessari perquè només podíem escoltar el que se sentia de casa nostra, no? Cadascú podia escoltar el que sentia de casa seva, llavors. Aquesta idea de demanar a més persones d'enregistrar coses i de permetre a d'altres persones de sentir què passava en altra part de Barcelona, era una manera de posar-se en xarxa, una xarxa d'escoltadors, d'alguna manera, i també de fer accessibles sons que altrament no es podien escoltar. I llavors vam fer servir FreeSound, que és una plataforma que jo utilitzo molt, Sí, i l'estem veient. vam... Ah, estupendo! Perquè vaig a mirar... Ai, sí. I allà trobes, sí, el joc tags amb Barcelona Confinement Soundscape. I vam obrir la possibilitat de participar-hi a qualsevol persona. I el més interessant que va sortir d'aquesta
D'aquest treball va ser l'elecció de tipologia de sons enregistrats per les persones, perquè hi van participar tant professionals del so, Sí. tant del món de l'art, de la ciència, de la docència, de l'educació, com veïns, persones normals i corrents que van decidir que volien participar. I el més interessant va ser que més del 50% dels enregistraments recollits eren o bé de sons de la natura, o bé de silencis, o bé de canvis radicals que es notaven, no?, en aquest entorn. I jo crec que això podia ser, sí, representa un bon punt de partida per reflexionar, no?, com ha afectat això a l'escolta, no?, per lo menys de les persones que van participar. Sí, no, lo dels silencis, i això ho hem repetit també en un parell d'ocasions, és curiós, no?, perquè s'ha generat aquesta reflexió en el mainstream absoluto sobre el silenci, no?, i sobre la idea de què entenem per silenci. Jo vaig estar molt vehement en redes sociales dient que del silencio nada, que aquí s'escoltava de tot i que el que hem deixat d'escoltar són les coses que considerem sorolloses d'entrada, que són pues sobretot el tràfic rodat, no? I clar, aquí ja és molt divertit veure això a veïns, familiars, àvies i tietes parlant sobre el silenci o si hi ha silenci o si no n'hi ha, no? I l'efecte que genera en la gent, no? Uns pensa que per convenció social tothom ansia un silenci i després resulta que som el ser humà és un ser absolutament sorollós que també necessita del soroll, no? Per sentir-se que forma part d'algú, o no sé molt bé, però sí que realment ha sigut un camp d'exploració, no? I sobretot en el vostre cas que hi ha hagut participació ciutadana més enllà del nucli del so, suposo que us haureu trobat bastant tot això, no? Sí. De fet, hi van haver reaccions diferents respecte a aquest, entre cometes, silencis. Bueno, sabem que el Sí. silenci real, real, no existeix, Un no? Per espacio. lo menys si anem amb el John Cage i tot el que segueix. Però una disminució de senyals sonores, diguem-ne. O Vale. bé, silenci com a lloc Sí, simbòlic, com a construcció no? social, no? Sí. Com a construcció social o com a lloc simbòlic on no hi ha molèsties, per exemple, o bé també no hi ha senyals vitals, en el sentit que aquest silenci es va viure durant el confinament de les dues maneres, no? Per una banda, com, ah, ai, quin alivi, quina tranquil·litat, sobretot parlo jo per el barri on visc, que és la Barceloneta, que sol ser molt sorollós. Doncs, ai, quin descans, no? No hi ha soroll a la nit, etc. Per l'altra banda, aquest silenci o ausència de senyals sonores o disminució, no, ausència no, disminució de les senyals sonores era com símptoma d'un malestar, no? I llavors per moltes persones es va interpretar com a un moment incòmode, no? Que era un moment incòmode el confinament en Sí, si, sí, no? sí. Però... Sí, no, I és i... una... Perdona, no, segueix, segueix. No, perdona. No, és que és interessant també veure com el silenci, sempre entre cometes, es pugui viure de formes tan diferents, no? Clar, sí, per això m'interessava quan has dit que m'interessa... no sé com ho has dit, però parlaves del fet de que t'interessen les escoltes, diferents escoltes sobre un mateix fenomen des de diferents punts, no? Imagino que tindrà que veure una mica amb tota aquesta reflexió, però ara m'he perdut, no sé on anava. però bueno, és això, lo interessant també que volia comentar sobre el tema aquest és també com aquesta situació, i en el cas de Barcelona, també ha destapat tot un debat que està vigent i constant i permanent a la ciutat sobre la massificació. De fet, tenim alguna gravació, em sembla. No sé si m'has passat alguna gravació sobre el tema turístic i tal. Ah, sí, Sí. una d'una manifestació. Si vols, la podem escoltar i entrem en aquest tema gentrificat, si et sembla. Endavant. Sí, no? Vinga, a ver, Sí, ¿dónde endavant. lo tengo? Que lo tengo que buscar. En el correo.
Sí, no, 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 ho tinc ja muntat aquí. El que passa és que m'has de recordar el nom de la peça Boat Horns, Hand Ups, no. No, això és com se sentia l'aplaudiment a la Barceloneta. Això es Ai, deia me l'has enviat per mail. Campomir. Es diu no volem turistes de borratxera. Vale, però este, espera, que me l'han mandat per mail este. L'hauria de buscar. Sí. Sí, és que és l'últim. Vale, Anava vale. amb una carpeta separada, perdó. No, tranqui. Pues explica-m'ho i mentre tant ho busco. Bueno, mentre la busques te l'explico. Mira, aquest enregistrament és un micromuntatge de tres enregistraments diferents que són dos, bueno, que són tots procedents de manifestacions fetes a la Barceloneta contra el turisme massiu, evidentment abans del confinament. I al final de l'enregistrament surt un so, una explosió, que és el canyó de la Barceloneta, que és un so que normalment només se sentia durant la festa major i que de so de festa s'ha tornat en so de protesta perquè aquest canyó s'ha començat a treure durant les manifestacions per fer sentir més les veus dels veïns, en concret en aquest cas que es queixaven contra la pèrdua de qualitat de vida que genera el turisme massificat. Clar, pels que ens esteu veient o escoltant i no tingueu situats en el mapa, aquí us estoy enseñando en el Google Maps, on està la Barceloneta, que és el barri que està entre el mar i la ciutat, entre el port i la ciutat de Barcelona, i és un dels més afectats per tota la gentrificació, sobretot pel fet de que la platja està allà al costat i tots els guiris hi volen anar. Després hi ha una cosa urbanística que ja comentarem, perquè també és molt interessant el barri i la seva distribució urbanística i com el so es veu alterat per aquest tipus de situacions, però tenemos aquí la gravació, vamos a escucharla i a veure què us sembla. Vamos para allá. Aquí va. Excepcionalment, per la crisi sanitària de la Covid-19, les platges de Barcelona... Turista de borratxera! No volem! Turista de borratxera! Vale, pues això eren re 24 segons, però un extracte de la protesta veïnal a la Barceloneta, que entenc que és prepandèmic. Sí, és prepandèmic tot això. Però ara que des de l'aixecada del toc de queda, doncs ens retrobem a la mateixa situació. Els veïns de la Barceloneta en esquema Micloc hem passat una època privilegiada, en realitat, bueno, sempre des de la tristesa de la pandèmia, però des del punt de vista de la qualitat de vida dels veïns, ha sigut una època privilegiada, amb poc turisme, amb les platges lliures, amb el mar net i amb les nits silencioses, que jo que porto uns 12 anys aquí no havia sentit mai fins al confinament. I des de Al la... mar directament, no? O sigui, no l'havies escoltat mai. A la Barceloneta no, perquè sempre és un... Bueno, en general, el silenci ja hem dit que Sí, és sí. un concepte una mica fictici, però poder dormir una nit seguida, en realitat, en aquest barri és un luxe perquè, havent-hi molta vida nocturna, molta gent, sobretot a l'estiu, que se'n va a la platja, doncs sempre hi ha alguns sorollets, sobretot per als que són sensibles, Clar. que se sent a la nit. A més, són uns carrerons molt, molt estrets, Això amb t'anava a dir. edificis fets de pedra, llavors hi ha una reverberació increïble. I és molt difícil no percebre sons de l'exterior quan es viu aquí. I després I hi ha... ara, sí. Segueix, segueix, segueix. No, no, que amb l'aixecada del toc de queda, doncs estem tornant a la situació anterior al confinament. A la Llavors, és prèvia. per això que t'he volgut passar aquest enregistrament, perquè era un petit missatge envers aquells que vinguin a passar-se una nit a la Barceloneta, que
Claro. Sigueu suaus, amb els sons. Eso. Y sí, y aquí Pablo, que está en Alemania, cuando bajes, que lo tengas en cuenta cuando vengas a Barcelona. No, però és interessant perquè, a part, a sobre, l'urbanisme del barri està com, no d'esquenes al mar, però com en diagonal al mar. Si tornem una mica al mapa, els carrers estan enfocats, però no estan perpendiculars estan com en diagonal a la línia de costa, no? I això, imagino que també provoca el fet aquest de que al cap i a la fi, pues, vivint tu allà pràcticament a escassos metres del mar, no el puguis escoltar. A mi això em sembla absolutament delirant. Aquí, per exemple, a València, jo estic ara mateix d'aquesta a uns 2 quilòmetres en línia recta del mar, tinc horta davant, és a dir, que no hi ha edificis, i òbviament no s'escolta el mar mai, però els primers dies de març del 2020 sí que s'escoltava perfectament, i a sobre va haver-hi ressaca, i eren 2 quilòmetres, i de cop dius, bueno, el dels horitzons sonors s'ha ampliat d'una forma absolutament bèstia. I en un cas com el vostre també, imagino que la proximitat, el que deies dels carrerons petits, els carrerons petits també fa molt. Sí. A més, hi ha els edificis, n'hi ha alguns que són molt alts i fan com de paret, no? Com de mur sonor. Pot ser també bonic perquè aquesta reverberació fa que es puguin aprofitar en algun lloc en el mapa sonor que hi ha a Freesound. Hi ha un enregistrament d'una cantant lírica que passava per allà i mentre passava va fer una vocalització i va notar aquesta reverberació tan bonica i es va quedar just en el meu carrer vocalitzant i així en el mapa sonor de Freesound. Es pot trobar. I he posat en el xat tot el mapa, Sí, l'estem veient. però sí que hi ha molts àudios allà i a veure, si teniu paciència, us puc trobar fins i tot Jo estic... aquest El que passa és que... enregistrament en concret. Sí, l'estic buscant a veure si apareix. Imagino Ja que on hi tinc. ha una concentració bastant gran de coses és des de casa teva, no? Estem aquí revelant la teva Ah, ubicació, o depèn, què? depèn, perquè ja, ara ja us he passat Ah, l'àudio vale. de la cantant en el xat. Vale, si voleu l'escoltem. L'escoltem. Endavant. Venga, vamos para allá. A ver, pom, pom, pom. Free Sound. Luego, los que no conozcáis Free Sound, deberíais echarle un vistazo porque es una herramienta súper práctica y además es open source. O sea que, bueno, vamos con la cantante lírica practicant al carrer de la Barceloneta. Fantàstica, fantàstica al final apoteòsico. És molt interessant aquest tipus d'accions, no? Com jugant amb lo arquitectònic i fent-ho des de la més absoluta inconsciència i tu després registrant el so i donar-li una segona vida, no? A la gravació en si.
Per aquí deien que és molt interessant que tot això estigui carregat a Freesound. No sé si vols comentar una mica la vinculació amb Freesound. Bueno, és una eina feta a Barcelona, si no m'equivoco. I això és un dels motius, Pablo. Sí, i és una eina feta dintre del grup de tecnologia musical de la Universitat Pompeu Fabra, amb la Ah, qual clar, i tant. col·laboro també com a membre de l'equip de Pedagogia Sonora Sons de Barcelona i també en el marc d'altres mapes sonors, com els mapes sonors de la natura que fem amb la Lluïsa Mateu i el mapa sonor de Barcelona Intercultural, que vaig coordinar jo mateixa. Ara mateix està una mica aturadet, però espero que es pugui reprendre aviat. I a banda, el Freesound és una eina oberta a tothom. O sigui, és una plataforma en línia que s'utilitza per diverses funcions, que poden ser de recerca, de creació, de documentació. I qualsevol persona es pot crear un usuari i pujar i baixar qualsevol so. I tots els sons són coberts per llicència oberta, Creative Commons. N'hi ha tres nivells, o sigui, des de la llicència 0, fes tot el que vulguis amb els meus sons, fins a la llicència atribució no comercial, o sigui, s'ha de mencionar l'autor del so i no es pot utilitzar amb finalitats comercials. Doncs l'autor, autora de sons, pot decidir quina és l'autoria que vol tenir respecte als sons que puja. I és una eina meravellosa perquè, a banda de permetre geolocalitzar automàticament, permet trobar i escoltar i compartir qualsevol so. Hi ha un mapa mundi, ara estem veient Barcelona, però en realitat hi ha tota la Terra, o sigui, hi ha sons de Freesound a tot arreu al món, i per això, i també per ser una eina d'accés obert, és una eina molt útil, molt interessant. Sí, i a vegades ens falta aquesta perspectiva i a mi se m'oblida i fatal, perquè pues, ara, per exemple, que estem construint una cartografia sonora aquí a València, hi ha un debat intern de com documentar-la, com arxivar, i estava pensant ara mateix que hauríem de fer Freesound i ja està, perquè és que cumple todos los requisitos que necessitàvem. Així que, bueno, feu-la servir, perquè és veritat que és una eina que està allí i que permet alta qualitat de reproducció d'àudio, permet carregar el que vulgueu, i sobretot és això, està basat en codi obert i treballa amb Creative Commons, que és una cosa que funciona i té molta lògica en l'univers gravacions de campo i paisatge sonor. No sé si han sortit apunts d'algunes coses que també et volia preguntar. Hem parlat de la Barceloneta i a més d'aquests diferents projectes que portes, de cartografia sonora del barri i de la resta de la ciutat, però en particular hi ha una cosa que m'agradaria comentar amb tu, que és un projecte molt concret i específic, que és aquest projecte de Sons en perspectiva de gènere de la Barceloneta Dones. No sé si ens pots parlar una mica de sons en perspectiva de gènere, perquè és un tema que m'interessa, estic molt intrigat, m'ho havies apuntat a les notes i vull saber més. Bé, bueno, primerament, gràcies per la pregunta, perquè és veritat que jo t'he proposat molts temes dels quals parlar i m'agrada molt que aquest sigui un dels primers que em proposes. És un tema sobre el qual estic treballant especialment intensament en aquest moment. De fet, aquí a la Barceloneta just estic preparant una publicació que es diu Sirenes de la Barceloneta, que juga una mica, és una mica de joc de paraula, no? Entre les sirenes, que eren com les sirenes de les fàbriques que hi havia en aquest territori, les sirenes dels vaixells, i les sirenes com a éssers femenins mitològics que viuen a la vora del mar, no? Doncs estic treballant molt en l'estudi del territori sonor en perspectiva de gènere, no només jo sola, sinó en col·laboració amb diverses persones i entitats. De fet, ja es van fer dues exposicions, una a la Casa de la Barceloneta i una a la Biblioteca Barceloneta de la Fraternitat, en col·laboració amb dones grans de la Barceloneta que ens van
aportar les seves memòries sonores i al SoundCloud es poden ja sentir algunes coses. Un d'aquests projectes es diu Barceloneta dona veu i un altre es diu Mirant el Papa Seid, que es trobarà en SoundCloud de la biblioteca, però crec que l'he resoundejat, no sé com es diu. Però aquests són els primers dos projectes en perspectiva de gènere que vam fer fa uns anys amb la Núria Sánchez, que és artista visual, i l'Esther Zamora, que és activista social a la Barceloneta. I a partir d'allà, bueno, em va entrar el gusanillo, també donant cursos d'estudis sonors. Sempre que hi ha la pregunta, i les dones en el món dels estudis sonors? O sigui, sí, tothom coneix la Paulina Oliveros, la Hildegard Wessercamps, però més enllà d'aquestes dues, n'hi ha poques que són realment conegudes, quan en realitat són moltíssimes dones que treballem en aquest àmbit. Si penso també en l'àmbit de la bioacústica, l'implementació del treball per part de dones, els bioacústics eren tots homes fins fa poc, ha permès també descobrir, d'estudiar el cant de les femelles en el món dels ocells, Que no? no s'havia Que fet fins abans, ara. No s'havia fet fins ara. de forma molt reduïda, però Clàssic. l'augment de les dones investigadores en aquest àmbit ha permès descobrir que la majoria de femelles de les espècies estudiades canten. I això és com un reflexe del mateix que em vaig trobar jo en etnomusicologia fa 20 anys, quan vaig començar a fer treball de camp, que hi havia molts repertoris estudiats d'homes i en els mateixos llocs geogràfics no s'havien estudiat els repertoris de dones, simplement perquè, al igual, eren societats una mica més segregades i els homes no tenien accés al món femení, simplement. Llavors es necessitava una dona que fes aquesta feina. Llavors ha sigut una mica un fil vermell que m'ha acompanyada a través de totes les meves recerques, però que ara estic desenvolupant i que estic desenvolupant també amb les meves estudiants. I ja portem 2 anys amb les estudiants que tinc a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música de Catalunya, fent recerca de camp sobre els sons de les dones a la Barceloneta. I aquest projecte és un projecte que jo trobo maravillós perquè, bueno, primerament no és un projecte individual, sinó és un projecte compartit que involucra entitats, que involucra estudiants, que involucra dones, que involucra diferents col·lectius i llavors implica tota aquesta participació, multiplicació de punts d'escolta que a mi sempre m'agrada promoure. I també m'agrada perquè els resultats d'aquests treballs són molt bonics, són muntatges sonors en els quals s'intenta concentrar un màxim d'informacions i emocions en un mínim de temps que es creen col·lectivament i que crec que passen missatges molt, molt, molt potents. I n'hi ha un que s'hauria d'estrenar avui, no sé si te l'he passat, però igual podríem Sí, així. si vols escoltar. No sé si m'has passat algun al WeTransfer que em vas enviar. No sé si n'hi ha algun arxiu que podem utilitzar o que podem escoltar ara o si no em passa amb el que tu A vulguis. veure, mira, no sé si estic fent una cosa completament legal perquè s'hauria d'estrenar avui. Però bueno, Twitch té el seu costat pirata, no? Llavors. Absolutament, i sobretot aquest canal, som lo pitjor. Llavors, piratament i a mode de primícia, però sabent que s'estrena avui, doncs Bueno, que és tampoc simultáneo. estic fent. M'agradaria passar l'última obra de les meves estudiants, Vinga, pot ser? sí, clar que sí. La tens en un enllaç? La poso al chat? Vinga, sí, sense Sí? por. Va bé? Sí. És això? És una peça en la que les veus de les estudiants i les veus de les dones del col·lectiu Barceloneta Feminista i les veus de les veïnes de la Barceloneta s'intercalen amb textos de la Felicia Fuster, de la qual se celebra aquest any el centenari, que era també filla de la Barceloneta, pintora, poeta, artista total. I doncs en un muntatge que les estudiants han decidit titular Veus vives. A veure.
I ara el passo aquí en el xat, si vols transmetre'l tu Ho tenim, mateix. ho tenim. Vamos per allà i escoltem aquesta peça en primícia total. Epa, no, esta no. La cantante lírica no, un altre cop. Em sembla que m'has tornat a enviar el mateix d'abans. Sí, m'has enviat ah, la cantante... Ostres! El tenies en copiar, pegar. Sí, és veritat, disculpeu. Bueno, lo bonito del directo. És així. Twitch és així. Ja lo sabeu, chicos. No us assusteu. A veure... Ara sí que hauria de ser... L'enllaç correcte. A veure si aquesta vegada... Sí. Vale. Ah, vale, anem a YouTube. Sí. Molt bé. Vale. Pues l'escoltem. No el posaré... Vale. I jo aprofito un segon i... Vinga, vamos para allá. Jo havia nascut prop del mar, a la Barceloneta. A mi em despertaven les ones. Jo m'he criat a la platja. Un barri que havia estat de cases baixes i semblants, però que avui ha perdut aquell gust particular de família immensa que tenia. Jo no tinc enyorança d'aquest temps, tampoc. L'autobús emprenya una mica, però també és un inici de vida. Unes dones hi criaven els fills. Me cuestionan mucho porque no quiero tener hijos. Unes altres estenien les xarxes de pescada al llarg del carrer. De tota la vida, clar. D'altres, encara, en teixien de noves fent anar nerviosament els dits en la llançadora. Ara a mi m'agrada aquest barri. Per això als carrers es veien tantes dones. Se'ls havien fet seus. Són històries de la Barceloneta. He volgut tornar a veure els meus carrers. Molts noms de militars. Per curiositat i per nostàlgia. Un cataclisme ja havia passat. Era cert. Ja no portava cap segell de la vida passada. Però sí, segueix sent encara barri, no? Com un poble petit. A poc a poc anirà canviant. Jo crec que és un barri en transformació. Però veieu, en aquest carrer tots són l'almirall Churruca, l'almirall no sé què... No són com les altres cases de la Barceloneta, perquè les bombes que varen tirar en aquest barri durant la guerra es varen carregar les cases que hi havia aquí. Jo vivia, a casa meva va caure la bomba i es van quedar al carrer. Aquell vaig estar molt temps que em van bé que portar un cèmbola. Perquè em sé presonera, me'n vaig. Tenim un problema. Hi ha gent, un sector del barri, masclistoides, d'homes i dones, que s'emprenyen i ens arrenquen els cartells. Llavors alguns ja els hem vist arrencats. Massa soroll. A mi em molesta una mica, vaja. Me cuestionan mucho porque no quiero tener hijos. Sé que no soy la única. Yes, aquí estoy yo. Som les netes de les bruixes que no vau poder cremar. Com un grup intergeneracional, jo les considero que són com filles. Les dones porten lluitant tota la història de la humanitat. I les dones aquí sempre han treballat. Dona amb empenta. Aquest cos és meu. No es toca, no es viola, no es mata. El meu cos no vol la teva opinió. Aquí hi ha dones molt fortes, molt potents. No ets una escalfabragueta. Les dones porten lluitant tota la història de la humanitat, de fet, per ser escoltades. Fantàstic. Molt bé, molt bé. Molt interessant. La veritat és que és sorprenent, perquè és tot una... Precisament quan li poses la perspectiva, de cop i volta el que obtens és un nou univers que fins al moment ningú havia prestat atenció, pràcticament, no?
I és que em sembla que és com és una evidència tan aclaparadora, no? Aquí els que estan sempre aquí a l'Auditoria Extra i m'escolten des de fa uns mesos, jo estic últimament estic parlant molt sobre aquest tema i us pregunto sobretot a vosaltres i intento fer el que penso que el missatge que s'està enviant, no? Que a part és, a mi em sembla molt bonic, és sobretot el missatge als homes que estem començant a desmuntar certes dinàmiques, no? I és el missatge per mi és escolta, no? És a dir, escolta, calla't la boca una estona, que és el que hauríeu d'estar fent ara mateix, callar i deixar-te parlar, i a partir d'aquí començar a assumir el que sempre ha estat allà, no? I que d'alguna manera obviàvem. I veig que això també afecta a coses més enllà. Algú amb una mirada molt estreta podria dir, bueno, però com es pot fer una gravació de camp en perspectiva de gènere? Pues em sembla que aquí hi ha un exemple. No sé si és la resposta, però suposo que també hi ha un plantejament conceptual molt reflexionat, no? Sobre, de dir, bueno, sobre autoria, sobre enfoc, no? No sé. A mi se'm fa complicat també, no sé si és el teu cas. En aquest cas, en el cas d'aquest treball, sí que treballem molt com a part de la nostra assignatura, en realitat, la metodologia del treball de camp, l'epistemologia i sobretot les maneres de relacionar-se amb les persones amb les quals treballem, no? Ho fem, bueno, molt en sintonia amb tot el que és la perspectiva de l'acustemologia, no? Una perspectiva posthumanista, una perspectiva que enfoca l'estudi del so de forma relacional, situada, interactiva, val? Llavors, sempre amb molta atenció, amb molta prudència, amb molt de carinyo. Intentem treballar. Tu pensa que aquesta feina, bueno, ha sigut una bona feina de treball introductori teòric a l'aula. Realment, després de treball de camp, hem fet en total 4 hores. Sí, 4 sessions d'una hora i a partir dels enregistraments fets en aquestes sessions, les estudiants, jo gairebé no he intervingut ni en el contingut dels enregistraments ni en el muntatge final, només els he acompanyat, sempre des de la mateixa perspectiva de deixar llibertat, no? a les històries i maneres d'escoltar de cadascú. I jo trobo que han fet una feina realment. Sentit l'obra, m'ha emocionat. Em sembla que és xulíssim i demana segones escoltes i terceres. I en aquest sentit també la pregunta girava una mica entorn a, perquè entenc que l'ESMUC, per qui no sàpiga, és l'Escola de Música de Catalunya, Superior de Música, si no ho dic malament. Entenc que les alumnes són estudiants de música que tenen interessos molt variats. Com viuen el fet d'enfrontar-se des de la musicologia a processos d'escolta com els que tu planteges? Perquè, sincerament, tant de bo a totes les escoles de música superiors d'aquest país hi hagués una assignatura capitanejada per algú com tu. Perquè és precisament en el món de... L'altre dia ho parlàvem amb la Marina Herbàs. Y aquest anquilosamiento de la idea d'escolta com a eina creativa, com a clau que obre portes, que sembla que se'ls oblidi als músics que estiguin tan ficats en la partitura que no. No sé quines sensacions reps tu del teu alumnat quan s'enfronten als plantejaments que els hi poses tu davant de les orelles. Bueno, he de dir que tant de l'alumnat més conservador com alguna vegada des del professorat més conservador, també, alguna vegada em pot passar de trobar-me davant alguna perplexitat, no? Que ja em pregunten, però de què va això de ir com friquis per la calle con las grabadoras? Ja. De què sirve per a producir musicòlogos? De fet, els meus estudiants són estudiants de musicologia. Afortunadament, jo ho faig des d'un marcet teòric sòlid, no? Clar. O sigui, ho puc explicar, d'on ve i que ve d'un recorregut de més de 20 anys i que he arribat aquí no perquè m'he despertat un matí, sinó que
Trobo que aquesta és la deriva. Bueno, l'etnomusicologia en si s'està redefinint, s'està rediscutint des dels anys 80. No? I una de les propostes més potents de post-etnomusicologia, que és el que m'agrada dir que ensenyo, és aquella de l'Steven Feld, de l'epistemologia. I en general és una convergència amb altres disciplines. L'etnomusicologia és en si un camp d'estudi interdisciplinaris, doncs una obertura ulterior a més camps, camps disciplinaris, com poden ser aquells de les ciències i les tecnologies, doncs incloent escolta d'altres elements del paisatge sonor i de les arts, doncs incorporant processos de recerca artística com a part de la recerca acadèmica. Llavors, aquestes són tendències d'alguna manera establertes de l'etnomusicologia contemporània. Doncs quan trobo perplexitats jo intento explicar-ho amb referències. Sí, però sí que en trobo, per una banda en trobo. Per altra banda, sí que també em passa de rebre, tant per part dels professors i persones que no s'havien apropat al paisatge sonor d'aquesta manera, agraïment, no? Gestos d'agraïment, d'ostres, mai no m'havia fixat de lo interessant que podria ser. I alguns dels meus estudiants m'han fins i tot escrit cartes dient-me també vull ser divulgador, també em vull dedicar a l'escolta i paisatge sonor, que són aquelles coses que després et fan dormir tranquil, no? Sí, que estàs ben bé, exacte. Molt bé. Has arruïnat unes quantes vides. Sí, unes quantes. Molt bé, fantàstic. A través de usa micrófonos que te vas a ganar muy bien la vida. No, però no, fora conyes, és una tasca que a mi em sembla fonamental. A part que jo sempre dic el mateix, no? que el so és molt assequible. Un cop hi entres és molt fàcil. El so i l'escolta, no? Un cop hi entres i la valores com, per exemple, en el camp visual es parla de la mirada... hasta la saciedad, los que hemos estudiado Bellas Arts tenemos la mirada ya hasta el cogote. Quan despertes aquest panóptico d'opcions de l'escolta és com de, ostres, d'on has estat tot este tiempo, no? I especialment en el món de la música és on penso que també, tot i que també ve que hi ha moltes hi ha passos agigantats, per exemple també en l'etnografia estrictament entesa com una forma d'observació de l'entorn i sobretot amb totes les qüestions que tu també has treballat una mica sobre el tema de l'etnografia sensorial i totes aquestes noves tendències que en els contextos anglosaxons estan molt, molt tirades endavant i aquí sembla que ens està costant. Tot i que jo, per exemple, ara mateix estic amb una experiència amb etnògrafs i trigo exactament 20 minuts en convèncer-los. De que, i de fet fa poc en una reunió va ser en plan de ostres, és que els hi poses una gravació de qualsevol cosa i de cop i volta lo entienden todo a la primera, no? No sé si també tens aquesta sensació des de l'etnografia i també des de la part més patrimonial, no? Que també és part de la teva tasca. Exacte. Sí, depèn molt del context, Depèn molt del context i de les persones amb les quals interactues. Com tu dius, hi ha hagut passos agigantats i hi ha moltes persones, fins i tot gent inesperada, que està preparadíssima a enfocar-se al so d'una manera atenta, no? I amb ganes. Ara, no sé si t'ha passat, hi ha nens que estan preparadíssims gràcies a la difusió del que diuen ASMR. Ah, sí. Jo de vegades faig tallers de divulgacions amb nens i em trobo una nena de 8 anys que em diu que és una tasca com una Zoom, la teva gravadora, saps? Anda. Bueno, saps que Twitch és el centro neuràlgico de l'ASMR mundial, és a dir, aquí hi ha canals i canals. De fet, nosaltres tenim un de les etiquetes del programa, és ASMR Auditivo. Ah, pues mira. La tenim sempre ficada i de tant en tant escola algú que diu, se supone que me tengo que dormir con esto, però sí és una cosa, és molt fascinant perquè de fet l'ASMR i és brutal, aquí Twitch te podries perdre hores i hores veient autèntiques borrades, no? però bàsicament apela a això, o sigui, increïble, no? Sí, doncs així, de vegades em trobo nens de 8 anys que ho pillen d'immediat perquè ja estan endinsats en aquest món de l'escolta gràcies a altres pràctiques com poden ser aquesta de l'ASMR. Altres vegades ho he d'explicar una mica més, però sí, no tardo gaire perquè realment el fet de ser, més que explicar-lo teòricament, tot i que
tinc bases teòriques, però m'agrada explicar-ho des de l'experiència, no? I quan es passa per l'experiència es nota que realment es poden desenvolupar eines perceptuals i enfocar-se al món que ens envolta d'una manera més atenta, més profunda, més placentera també, sí, no? Sí. Com diria, doncs és molt difícil haver d'insistir. També a nivell acadèmic més alt, diguem-ne, tu mencionaves el món anglosaxó, jo vaig un cop a l'any a donar cursos a una universitat noruega on fem un seminari de doctorat, doncs són persones que tenen varis màsters que s'estan doctorant de vegades per la segona o tercera vegada. Sí. I no els he de convèncer de, no sé, lligar-se una gravadora en els peus i enregistrar-se quan caminen o ballen. O sigui, estan encantats de la vida i són gent d'altíssima cultura, perquè realment li han donat moltes voltes en aquests conceptes i ja no li sembla tan friqui com li pot semblar a algú que s'hi apropa per primera vegada, clar, sinó que li veuen en tot el sentit. No, i després passa, també ho apuntaves al super word que m'has enviat de les temàtiques, parlaves, assenyalaves la idea de l'activisme de l'escolta, que al final sigui la pràctica artística en la que estiguem immersos, ja sigui des de la pedagogia, des de la divulgació, des de la recerca o des de la creació, sembla que estem en un constant activisme i reivindicació de l'escolta, no? En el teu cas és una constant, tota l'estona hi ha aquest escucha, no? Com el del Max Neuhaus, no? Al front de la teva activitat. I després em deies, dius, tu leo directament, eh? I dius, interessa involucrar el públic per decidir com ha de sonar l'espai sonor públic. Escolta com un acte polític. Explica'm una mica això, tot i que ja ha sobrevolat una mica la idea al llarg de tota la conversa. Sí. Sí, jo crec que sí. Bueno, hem mencionat molts projectes participatius i gairebé tots els projectes en els quals treballo són participatius i tot això neix en realitat del fet que jo crec que el meu parell d'oïdes no és suficient. O sigui, és un punt d'escolta molt limitat. Llavors sempre he sentit la necessitat d'afegir-ne altres, de confrontar-me amb altres persones, però possiblement amb perspectives diferents de la meva, no? I llavors d'allà m'he llençat a l'oceà de la divulgació i he tingut l'oportunitat de treballar amb tot perfil de persona, no? Des dels nens fins a la gent gran, famílies, en àmbits disciplinaris molt diferents, la ciència, la interculturalitat, l'art, la creativitat. I sempre he vist que sortien reflexions molt interessants, no? De vegades la gent s'adonava que hi havia sorolls desagradables que no els hi permetien escoltar els sons que volien anar a registrar, no? Escoltar o enregistrar els sons que volien ser al centre de la seva atenció. Altres vegades ens adonàvem que l'element perceptual, o sigui, això que diferencia, si estem en un mateix lloc, en un mateix moment, dues persones sentiran aquest mateix entorn sonor d'una manera diferent. Absolutament. Llavors, aquest element perceptual surt de cada experiència que faig amb altres persones. Sobretot en certs entorns es nota com la presència de sons pot generar benestar o malestar. Yeah. No? Llavors, a partir d'aquestes reflexions i d'altres experiències, de moltíssimes experiències, sobretot el fet de pensar que escoltar-se els uns als altres i ser conscients de l'entorn que tenim només pot ser una cosa bona, doncs he pensat que fomentar la participació pública en l'espai sonor, que és un espai públic, absolutament, és la manera millor de decidir-ho, de decidir com volem que soni, més que votant o escrivint, o és escoltant que es decideix com serà el que escoltarem, no? Llavors, sí que enfoco aquest treball com, i sobretot l'element participatiu d'aquest treball, també políticament. O sigui, l'escolta és un acte creatiu, és un acte de coneixement, és un acte relacional,
per també i sobretot és un acte polític, és una decisió que prenem i que influeix la nostra forma com a individus i com a societat d'interactuar amb els altres individus, amb l'espai que ens envolta, amb les altres espècies, amb la ciutat. Doncs sí, és polític. Sí, sí, no, i és que és, estic completament d'acord, no tengo nada que objetar. Però és que, òbviament, no? Però el que... Clar, i al final és el que dèiem abans, no? Que es tracta de que un cop desbloqueges en qui sigui aquesta idea de l'escolta activa, d'una escolta activa i quasi participativa, que no implica que hagis de fer res al respecte, sinó que simplement et plantegis la forma en com tu, per exemple, projectes la veu en una reunió o a casa teva, o els sons que generes tu a casa teva, a dins o fora, afecten a tercers, de cop i volta desbloqueges una consciència que inevitablement té a veure, genera empaties, no? I això és una cosa fascinant de l'escolta, no? Que jo sempre acabo dient la mateixa frase del Francesc Llop i Ballo, Joan Francesc, mira, sí, ara estic confós. Ja lo corregiremos en postproducció. No, la frase aquesta mítica, em sembla que la vam dir quan vam estar a Barcelona junts, que va sortir, que és la del soroll el fan els altres, no? Que per mi condensa una quantitat brutal de plantejaments polítics i relacionals sobre l'escolta que és clau, no? I que a part de generar empaties, genera també en un mateix situacions de benestar directament, no? De dir, és que si jo baixo el volum, si jo m'escolto menys a mi mateix, deixo que la cosa respiri molt més, no? I això és aplicable a la música, a la vida quotidiana, pràcticament tot, no? No era ni una pregunta, era només una desbarrada, vull dir que... Pues puc posar jo també una cita famosa, ja que estem, que jo crec que la poso sempre tot arreu, però crec que té un impacte, que és sempre del nostre Raymond Bréchard, que és que som alhora auditors, compositors i intèrprets del paisatge sonor, no? I si ens considerem tots com a compositors, no? En cada moment... a més que auditors o intèrprets, hem de cuidar els sons que produïm. I si ens considerem auditors, doncs hem de donar atenció en el que està passant al nostre entorn. I com a intèrprets, doncs no podem no preguntar-nos, no interpretar, no donar-li unes voltes, no, a tot el que passa el nostre entorn sonor. I a mi m'agrada sempre fer aquesta cita perquè em sembla que li arriba tant als nens com als acadèmics, no? Sí, sí. És com, ostres, és veritat i és una cosa que s'ha de fer a cada moment, o sigui, que succeeix en cada moment, que ho vulguem o no. Llavors, allà, me autocito, és una mica cutre, però ho faré. o sigui que és el fet d'aturar-se un moment i prendre la decisió, no? I dir, ostres, no estic escoltant. Espera que torno a prendre la decisió d'escoltar. Si totes estiguéssim fent això, buf, en cada moment, ostres, el món sonaria completament d'una altra manera. Madre mia, seria un món meravellós. Hilària, em sembla que acabem de fer concluir amb una reflexió super, super maca sobre l'escolta i les seves implicacions. L'escolta ja directament no caldria ni dir que és una escolta activa, podríem estar treure l'actiu i perquè seria quasi una redundància, i jo crec que ens quedem amb aquesta idea, si et sembla bé, i res, només agrair-te moltíssim que hagis estat aquesta estona amb nosaltres, que hagis compartit aquests àudios amb nosaltres, aquestos en exclusiva també, i res, no sé si vols afegir qualsevol cosa, ara tens el teu minut de glòria. Ostres, afegiria qualsevol cosa que no sigui una autocitació com al final. Mira, afegeixo una cosa que no hem parlat avui i que però que tinc molt al cor, que són els sons de la natura, val? Que és una invitació a escoltar els ocells no com ocells,
en general, pajaritos. Sinó com a pajaritos, sinó intentar anar reconeixent cada espècie tal com distingim una guitarra d'una flauta. Aquesta és una altra de les meves missions que porto endavant, que també gràcies a la Eloísa Mateu, que quan parlem de pajaritos no es pot no mencionar. De fet, i és la falla, perquè era un dels temes que també volia parlar de la teva vinculació i col·laboració amb Eloísa Mateu. Jo crec que la deixem com una espècie de teaser, perquè també, ja ho dic públicament, no sé si ens estarà veient o ens veurà per diferit, que m'agradaria que Eloísa també passés per aquest programa i ens expliqués tota la seva tasca, que déu-n'hi-do. Se'ns ha quedat aquesta part més del tema de la bioacústica, etcètera, etcètera. Però lo dejamos para otra y si això d'aquí unes... No, en realitat te l'he llançat per veure si anaves a entrevistar. Exacte, a veure si hi ha una segunda part. No, i òbviament, sí, està en mi lista. Jo vaig fent poquet a poquet, ara mateix, ara farem una petita parada a l'estiu, hi haurà menys entrevistes, però a partir de setembre la llista va corrent i us vaig preguntant-vos cada un dels altres. I també hi havia la idea, que això no l'he explotat mai, que era la de que cada convidat suggerís algú, així que agafem la idea. Sí. I ostres, Eloísa, si ens estàs veient o ens veus en dissabte, que sepas que tard o d'hora també hi ha un correu electrònic. I es pot fer, Edu, que cada convidat també t'entrevisti a tu, perquè a mi m'agradaria fer la mateixa conversa però canviant de rols. Sí, podria fer una entrevista al revés, no? Sí, jo m'encantaria. Jo aquí estic tots els dies, bueno, tots els dimarts, i aquest estiu, de fet, estaré bastant aquí explicant cosetes. El que passa és que jo ja parlo prou, també, en aquest canal. A veure si algú s'anima i hace otro programa i m'inviten a mi, tu. Molt bé, doncs Hilària, moltíssimes gràcies per estar aquí. Estarem atents als vostres projectes. Els que ens esteu veient i escoltant, sabeu que aquest programa sí estarà en podcast i el penjarem a YouTube. No lo vamos a subtitular, así que castellano parlantes, os ponéis las pilas amb el català. Y gracias, Javier Rey, por estar ahí. També un agraïment a tu, Hilària, també. I Pablo, que de marxa abans, també et saluda, i un saludo especial per Hilària. Molt interessant, diuen tots. Així que res, un plaer, Hilària. Ens veiem per aquí, ens escoltem i en seguida volvemos con los pájaros, el que toqui. Edu, moltíssimes gràcies per convidar-me. Ha sigut un plaer estar aquí a Audio Talaia i ens veiem aviat. Fins ara. Adéu. Adéu.